en primer lloc, una salutació a tots aquells i aquelles que estan lluitant contra el fracking i en defensa de la nostra terra. La postura que avui des d'Esquerra Unida anem a defensar així és una postura que naix des de la més profunda preocupació, la preocupació derivada de l'interès que mostra aquest Consell una vegada més per afavorir a una gran empresa privada en detriment de la qualitat de vida i el patrimoni natural de tots els valencians i valencianes. Ja és habitual que el govern del Partit Popular ens venga al millor postor en benefici d'amics i correligionàries obviant l'interès general, encara que per aconseguir-ho trepitge drets tan fonamentals com la salut i el dret a gaudir d'un medi ambient de qualitat. Des de fa alguns anys, les grans corporacions energètiques veuen amb preocupació com els jaciments convencionals de combustibles fòssils, bàsicament gas i petroli, van camí d'esgotar-se. Lluny de mirar al futur i plantejar-se canvis en el model energètic, apostant per energies renovables, tracten d'esprémer la gallina dels ous d'or a qualsevol preu, intentant extraure fins a l'última gota de gas o petroli de jaciments fins fa poc inaccessibles, aplicant tècniques com el fracking, encara que siga a costa d'un elevadíssim cost social i un gran impacte mediambiental. Però, per poder actuar, aquestes grans corporacions necessiten de la complicitat dels governants, i és aquesta complicitat la que ara el Partit Popular està brindant a Montero Energy, igual que altres han sigut còmplices quan eren govern, encara que ara a l'oposició són molt beligerants. Que la tècnica del fracking o fractura hidràulica és una tècnica nociva i perniciosa per al medi i les persones sembla més que evident. No en va, recentment, el Parlament Europeu ha aprovat una resolució a favor de la cautela i d'extremar les mesures de seguretat i de respecte al medi ambient. I a països com ara França, Dinamarca o Bulgària, qüestionen la legitimitat del seu ús, arribant a prohibir-se o aplicant moratòries fins a tenir clars els seus efectes. Efectes que, recordem, van des de la contaminació de forma irreversible dels aqüífers fins a l'afecció directa a la salut humana per la utilització de desenes de tòxics, nocius i cancerígens. Davant aquesta situació, cal preguntar-se qui és beneficiat i a qui es perjudica. Els beneficis se'ls anota una empresa privada i pot ser algú més que se'ns escapa. I els perjudicats, tots els valencians i valencianes que veurem una vegada més com perdem de forma irreparable part del nostre patrimoni i fins i tot la salut. Especialment els habitants dels pobles d'interior, aquells que sistemàticament són ignorats per no representar més que un grapat de vots, perquè, sí, senyories del Partit Popular, ja estem acostumades als seus ardits electoralistes, és la seva forma habitual d'actuar. Veiem una vegada més com aquesta decisió, si bé afectarà tot el nostre territori de forma global, afectarà sobretot als pocs habitants que vostès automàticament convertissin en vots de les comarques d'interior, a qui per cert ja se'ls ha castigat construint presons, abocadors o aerogeneradors. La decisió d'on situar geogràficament aquestes agressions sempre és fruit d'un càlcul electoralista del Partit Popular. En aquests moments, amb l'actitud del Partit Popular, 40 municipis del nord de Castelló estan en risc, 6 finalment s'aprova aquesta tècnica. Davant aquesta amenaça, 15 municipis del nord de Castelló ja s'han declarat en sessió plenària territori lliure de fracking. Però ja sabem que a les senyories del Partit Popular això els importa ben poc, perquè així el que preval no és la ciutadania, sinó els interessos d'una empresa privada. Si segueixen vostès el camí del govern de Rajoy, que va donar llum verd al fracking desestimant la proposta d'Izquierda Unida, seran còmplices de les greus conseqüències que puguen derivar-se de la seva decisió. Sabem el poc que els importa la salut de la ciutadania i menys encara el poc que els importa la qualitat del nostre medi ambient. Però encara estan vostès a temps de parar el que pot convertir-se en la major agressió al nostre medi natural en decenis. Defensar la continuïtat de l'actual model energètic basat en combustibles fòssils, tot i que siga posant en risc allò tan necessari per a la vida com és l'aigua dels aqüífers, en lloc d'apostar per energies renovables, va més enllà d'una simple ceguesa política. És una absoluta irresponsabilitat. I acaba amb una coneguda frase d'un jefe indi nord-americà.
Només quan l'últim arbre estiga mort, l'últim riu enverinat i l'últim peix atrapat, se n'adonaran que no es poden menjar els diners. Moltes gràcies.